Continuem en prop de tu, ja sabeu que el nostre programa és una finestra oberta a tot el que tinga que passar o per a tot el que es necessite. En aquest cas obrim la nostra porta, la nostra finestra i el que faça falta pels més majors que estan lluitant per les seues pensions i el que és més important per les nostres, per les persones joves. El pròxim 25 de juny tornaran a eixir al carrer en la seua lluita que no cessa. Ens visiten en el nostre plató Raül Ferrer, que és el president del col·lectiu Unió per les Pensions, i Amèlia Blanquer, que és la secretària del col·lectiu. Xics, bon dia, benvinguts a prop de tu. Bon dia a totes i a tots. Gràcies per acompanyar-nos una vegada més. I sobretot, gràcies per la vostra lluita. Aixina, vull començar esta entrevista. Raül, Amèlia, tornem a eixir al carrer el pròxim 25 de juny, veritat? Raül? Sí, és una necessitat per desgràcia. Voldríem que no fos necessari. Hi ha que pensar que per desgràcia tenim encara una fórmula, diguem, de pensions públiques que és molt més solidària que aquella que ens volen col·locar. Uh-huh. És a dir, nosaltres tenim una que és, per una part, és d'allò que es diu de reparto i solidària. Aquella que es volen imposar és una que en realitat és exclusivament privada de tal manera que la major part de la gent treballadora, sobretot, va a trobar-se majoritàriament indefensa. Uh-huh. Amèlia, la gent és conscient d'esta diferència entre les pensions privades i pensions públiques? Anem a veure, jo crec que deurien estar informats. Lamentablement em sembla que no perquè, en tots els respectes, perquè estem en un mitjà de comunicació, però els grans mitjans de comunicació, que són, perquè no s'enganyem, la gent quan arriba a casa encén la llum de nit i fica la tele, sentint notícies, però clar, les notícies estan controlades, dic les grans notícies, no? Les grans cadenes, estan controlades per qui estan controlades, i tots sabem en aquest estat com està funcionant. Aleshores, la gent no està informada realment d'allò que els ve damunt, de què significa el que el dia 9, com tu ve dies, estàvem manifestant a València perquè a Madrid s'estava aprovant un projecte de llei de plans de pensions privats d'empresa. Sí, això vol dir que per mig dels convenis col·lectius el que van a fer és obligar a les empreses que una part de la seva cotització de la Seguretat Social vaig a parar ahir. I això per qui va estar gestionat? Per privades, per fons d'inversió que van a invertir en bolsa, que van a tindre un risc brutal. Clar, això no es diu en els convenis col·lectius. Lamentablement, els sindicats, els grans sindicats, perquè tenim sindicats que estan al nostre costat i que es manifesten a nosaltres cada vegada que eixim al carrer de forma massiva a nivell estatal, és a dir, sí que els tenim i som conscients, però els grans agents socials, per no dir noms, pues no fan, jo crec, baix el nostre punt de vista, la feina que haurien de fer. I diguem-ho a lo bruto i fort, estan enganyant a la classe treballadora. No saben la que es ve damunt. N'hi ha una qüestió que jo volia fer un matís ahir en allò que ha dit la companya Amèlia, i té tota la raó, això tenim claríssim, però és algo que la gent a vegades està equivocat. I és que moltes vegades es pensen que, això és que el tema de les cotitzacions és algo que realment ens estan pagant-nos des de fora, que ens paga el propietari de l'empresa en la que estem. En realitat, això no és així. No fa molt va aparèixer aquesta parauleta aquella que es deia el diferido. Recordeu? Que a més molta gent no s'enterava de què implicava. Això implica que quan a un treballador o a una treballadora, i per desgràcia les que pitjor s'ho passen són les treballadores, resulta que estan pagant-los un jornal, una part del seu jornal, no una part que paga l'empresari, sinó una part del seu jornal es posa en diferit, que significa que se li aparta del seu jornal, se li aparta i es deixa per a posteriorment recuperar-ho. Això és el diferit. I per tant, quan diuen una pensió no és les pensions no són sostenibles, no és veritat. Els diners per a donar-me a mi, jo ja els vaig posar en el seu moment. És la pensió. I a més formava part del meu salari. D'ahir
que la gent no s'explica el per què. Quan cobrem nosaltres la pensió, ens lleven també l'IRPF. Per què? Perquè això forma part del rendiment nostre personal de treball. Al fi del que està parlant, perquè jo penso que és molt important, ja que mos esteu donant mos veu, i a més és un mig que va eixir també ací a Alzira, i Alzira és d'on som nosaltres, pues, al fil d'això, una cosa que jo volia dir. Nosaltres, per exemple, una de les coses que es va fer a nivell de tot l'estat espanyol va ser, entre altres, demanar una auditoria dels comptes de la Seguretat Social. Uh-huh. Es presentaren mocions als ajuntaments, a molts ajuntaments. Varen així. Tinc que dir, ja ho hem dit altres vegades, que l'Ajuntament d'Alzira va votar a favor per unanimitat, absolutament per tots els partits polítics. Bé, això s'ha enviat a Madrid. Això hauria haver-se fet ni més ni menys que a primers de gener. Tenien 6 mesos per fer-ho. En 6 mesos no s'ha fet encara l'auditoria, però resulta que el senyor Escrivà vol que ho facin el seu tribunal de comptes, els seus tècnics d'allí. Què passa? Que entonces passa a ser xutxe i part. Com es menja això? Vale? Uh-huh. Però dit això, vaig a donar 4 dades només. Més ben desapuntades, però no equivocar-me en les xifres. És a dir, el tribunal de comptes del que estem parlant ha reconegut en despeses impropis i gastos impropis 103 milions d'euros. Ojito, que parlen molt. Un informe de Comissions Obreres justifica i diu que s'han desviat 519.000 milions d'euros. El rescat a la banca que se va fer s'han gastat 65.000 milions d'euros. Rescaten a la banca, no al poble. No, correcte. Desaucien, estiren al carrer, gent que té que viure de mala manera i a veure com i a on. És a dir, quan realment... És a dir, és que és molt gros. Però sense més a més, tot això està reconegut fins i tot el propi govern. Però és que d'un col·lectiu d'economistes que crec que es diu Prou per la crisi o alguna cosa així, va fer un estudi des de l'any 1969 fins a l'any 2018, agarreu-se bé, que el que s'atreu de la caixa de les pensions són 800.000 milions d'euros. Senyores, mos voleu vendre i fer creure que és lo lamentable i la gent el que diu la tele estatal, és a dir, els grans mitjans forts, és dir, estan creguent-se que realment les pensions no són sostenibles? Les pensions són sostenibles sí o sí. D'ahir que nosaltres demaneu l'auditoria i l'estan retrasant. No vull enrotllar-me més, però penso que era molt important donar aquestes dades i que la gent es quedi amb elles. Raül. Sí, n'hi ha una cosa que a més també influeix moltíssim. Nosaltres, està clar que el tema de l'auditoria nosaltres hem aprofundit moltíssim, matisant allò que ha dit també Amèlia, perquè és molt aguda, resulta que esos 854.000 milions d'euros que es varen extraure va ser per allò que es diuen despeses que no procedixen, és a dir, despeses impròpies. I quan parlem de despeses impròpies estem parlant, per exemple, l'any passat es van extraure 27.700 milions d'euros per a pagar deute públic. El deute públic no és una qüestió només dels pensionistes, és de tots els espanyols i espanyoles. I per tant, perquè en ells se fan infraestructures i es fan altres coses que no tenen res a veure en les pensions. I per tant, si tenim en compte que només si destoparen, és a dir, si aquells que tenen salaris superiors a 2.700 euros mensuals, resulta que si destoparen a tots aquells que tenen salaris més alts, mireu, només en el País Basc es va calcular que allò que se destinava per a altres coses impròpies i que se va pagar aquest any precisament, que va ser l'any passat, el 2021, que es va pagar del deute, resulta que van ser també, només d'aquest destope que no se fa, 27.000 milions d'euros. Per tant, vol dir que allò que hauria d'estar en la Seguretat Social està desviant-se totalment per allò que no toca. I aquest desviament és el que ha permès
i sobretot a partir de la reforma del 2011, que es va permetre, va deixar una escletxa que permeté que es traguera a poc, per a les coses més necessàries i més imprescindibles, en un cas extrem, que es traguessin alguns diners de la Seguretat Social. Aquesta escletxa va ser la porta oberta per a que a partir d'ahir saquejaren totalment la Seguretat Social. És increïble com parlem de milions i milions d'euros, com si foren... És increïble. Xics, el temps en televisió ja sabeu que és curtet, però molt intens. Jo voldria que me donareu i donareu a tota la gent aquestes dades per al pròxim 25 de juny, perquè hem de fer tots junts aquesta força. Bé, no sé, la nostra força radica al carrer i l'única lluita que es perd és la que s'abandona. Això que quede clar. Per tant, gràcies a que la gent ens hem mobilitzat quan el senyor Rajoy o la senyora Fàtima Ibáñez enviar la carteta que costava més la carta que el 0,25 anava a pujada, és a dir, la gent es mobilitzava, des d'aquest moment han anat aconseguint-se coses. Això què demostra? Això demostra que quan ens mereixem ens fan cas. Per tant, per això el col·lectiu Unió per les Pensions d'Alzira es manifesta tots els dilluns, bueno, ara anem a fer un paró juliol i agost, anem a tornar el 12 de setembre, altra volta a la plaça de l'Ajuntament, com portem fent des de fa 4 anys, i aleshores anem a seguir lluitant. Davant d'això, clar, fem els 4 anys, ara el dia 25... 4 anem... anys de lluita, 4 anys de lluita que representen. Per una part, és veritat que anem a fer un poc... Solem fer una mena d'una manifestació, que en aquest cas sortirà del parc Pere Crist, de la Quenència, per a passar per Ordes Frares fins a la plaça Major. I atenció, en la plaça Major ens esperen sorpreses agradables, sobretot fins i tot musicals. Entre elles tenim una demostració, diguem, d'unes albaes, un tablet i tot el que toca, que seran albaes pensionistes, albaes que parlaran de les nostres pensions. Reivindicatives. No podria ser d'altra manera. Clar, però que a més, aproximadament a les 8 de la vespre, que serà quan se donarà això el dissabte, també anem a tenir a un cantautor d'ací, d'Alzira, que està tenint prou d'èxit fora d'Alzira precisament, i Alzira no se li queneu suficient, com és precisament Joan Emèric. Pues el pròxim 25 de juny hem d'eixir tots al carrer, hem d'acompanyar, hem de fer força per a aquest col·lectiu que està lluitant per les seues pensions, però també per les nostres, pel nostre futur. Hem d'adherir-nos a la seua lluita. Gràcies, xics, gràcies, Raül, gràcies, Amèlia. Gràcies jo a vos vosaltres. Diria que continuo, per favor, perquè sou un gran exemple, grandiós exemple. Sí, perquè defensem no sols les pensions, sinó tot allò que és públic, com és la llei de dependència per a aquest cas, que són una verdadera barbaritat el que està passant, és a dir, de veritat nota que ens fa falta coses perquè se'ns ha quedat moltes coses en el tinter i és una pena, però l'educació, la sanitat la van a privatitzar i anem a veure, anem fent molts majors, cada volta en necessitem més, no podem permetre-ho. Ja sabeu que la nostra porta està oberta, gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Nosaltres, publicitat i tornem de seguida, fins ara.